es preparen per a entrar en acció. S'ha produït una col·lisió en l'autovia amb diversos cotxes implicats. Un d'ells s'ha incendiat. Així ha començat el simulacre que han preparat des de l'Escola Universitària d'Infermeria de l'Hospital General de Castelló. Traen conocimientos, experiencia, que en otras asignaturas lo pueden adquirir en un entorno real y aquí pues adquirir la competencia es complicado porque grandes catástrofes, por suerte, aunque cada vez se producen más, pues no están todos los días, y entonces lo que hacemos es un entorno simulado. Una posada en escena d'accident de múltiples víctimes on han participat prop de 80 persones. Hem tingut uns quants tallers i els de, es, que són víctimes pues, diguem que s'han preparat el seu paper. I a nosaltres ens pues, han ensenyat unes tècniques de triatge i tal per a poder solucionar un IMV. I al centre de salut i nada, he atendido un TC i nada, i quan se lo han trasladado pues ya básicamente... ¡Socorro! ¡Ayuda! Esta pràctica ha permès als alumnes realitzar maniobres de triatge en una situació de múltiples víctimes, així com prestar l'assistència sanitària que requeria cada ferit. Tenia que fer el triatge, entonces venien els ferits classificats per roig, groc o verd o negres i una volta els teníem allí, tenien que dir a on anaven, classificar-los, entonces ja dir a l'equip d'infermeria que trataren. La freqüència respiratòria ho tiene bajos. Com a professionals, el que hem intentat ha sigut més que res intentar orientar i guiar els alumnes. En el meu cas ha sigut el triatge en la zona d'impacte, és a dir, on ha sigut l'accident. Després de contactar amb el lloc de comandament avançat i que els bombers certifiquen que la zona és segura, l'alumnat d'infermeria, com a professionals, ha entrat per realitzar el triatge. Entren els ferits, depèn de gravetat, primer els rojos, perquè són els que estem més perillosos, i després els grocs. Entonces, ara entren portant-los de forma segura al punt de atenció sanitària i després allí ja li fem tots els tractaments, la monitorització, per a poder restablir la seva funció vital. Hay que acompañarla al pas. Anàvem en un cotxe, mon pare, ma mare i jo, i hem tingut l'accident, mon pare s'ha mort en l'acte i la meva mare estava prenyada, entonces l'han tingut que endur i m'ha quedat jo soles en el cotxe amb mon pare i jo tenia la cama atrapada baix de l'assiento. He tingut que vindre els bomberos a traure'm. Estava en un altre cotxe, era un altre embarassat, que estava en una família, venim d'una ecografia, era el cotxe que estava atrapat i ja va intoxicació per fum, tots els que estaven dins del cotxe. Jo he tingut una hemorràgia. Entonces m'han portat en seguida, ha hagut un mort, que era mon pare. Per a desenvolupar el simulacre s'ha comptat amb la participació de la policia local de Castelló, el Servei de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvament de l'Ajuntament i Emergències Sanitàries. La detenció se l'estic tomant jo, ara. En la intervenció, a part de l'avaluació nostra interna, també fem una avaluació dels demés equips que també intervenen, tant sanitaris com policia. Està ben grave, però bueno... L'exercici forma part de l'assignatura Atenció d'Infermeria en Urgències Extrahospitalàries, Emergències i Catàstrofes. És el quinto any que estem fent aquest tipus de simulacros i este a nivell d'organització ha sido el mejor de todos porque se ha visto muy bien a los diferentes colectivos actual. Per acabar, agraïment a tots els participants i foto de família. Yeah!